I en l'àmbit internacional, detengut a Minneapolis, als Estats Units, el policia que va causar la mort del ciutadà afroamericà George Floyd, pressionant-li el coll amb el genoll. Això després de dies de protestes a la ciutat. Why am I under arrest? Un equip de la CNN ha estat arrestat avui durant els disturbis als aldarulls després d'enregistrar com agents de la policia detenien un manifestant. Les imatges ens mostren com el periodista Omar Jiménez i el cos d'operaris de càmera que l'acompanyen són emmanillats i detinguts sense rebre cap tipus d'explicació. Detencions que se sumen ja als dies de detenció, el tercer vespre de protestes, on els manifestants han incendiat la comissaria a la qual pertanyien els agents que varen detenir Floyd.